Bon dia a tothom. Tens, bon dia. En primer lloc, dono les gràcies a aquesta colla que hem vingut a Reus, molt amablement, i a tots els que han vingut de Riudoms. En principi, això s'ha fet molt ràpid, o sigui, fa 3 dies que es va engegar, pràcticament, i potser hi haurà una miqueta d'improvisació. El que volem fer avui és simplement donar un tomb a la plaça, que es vegi el que demanem, que demanem la llibertat dels presos polítics, i després, si hi ha els de Reus, faran un manifest i es cantarà els Segadors. Pel ser primer dia, i degut de la manera que s'ha muntat, trobo que està prou bé. O sigui que serem puntuals, començarem a les 12 com havíem promès, i farem això, donarem un tomb a la plaça per dintre i després cantarem els Segadors. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Atents, atents. Seguidament dono la paraula a un membre de la comissió de Reus, a l'Agustí. Sisplau, escolteu-lo. Sí, bon dia. Gràcies a tots per estar aquí i per defensar com estem defensant des de Riudoms, des de Reus, des de l'altre dia Cambrils, des de Tarragona, des de molts punts del país, que defensem la llibertat dels presos polítics. Més que res, que presos polítics són segrestats. Defensem també que tornin els exiliats al país i, en fi, que defensem la República Catalana tots en conjunt i a veure si l'aconseguim. I una altra vegada, gràcies a tots per estar aquí. Sembla que heu fet això tota la vida. Sí. Ja ho fèiem en l'època de Franco. Portem uns quants. Però si el primer dia, eh? Catalunya! Llibertat!